I en la revista Avui, després de l'èxit de Superfallera, un altre vídeo que fa furor. Unes taronges mutants extraterrestres envaïssen la comunitat. És l'argument de Taronja Attack, un curtmetratge creat per 3 joves valencians que barregen la ciència-ficció de sèrie B dels anys 50 amb efectes especials ben curiosos. Antes de comprar una naranja, agudiza tu oído. I en la revista... En la revista Sílvia veurem com lluitar contra les taronges mutants. I per sort, Carles, només són el fruit de la imaginació de 3 joves. La comunitat valenciana amenaçada per taronges mutants extraterrestres. Este és l'argument de Taronja Attack, un curtmetratge que barreja la ciència-ficció de sèrie B dels anys 50 amb els costums valencians. El curt té uns efectes especials ben curiosos. Taronges mutants que volen envair la comunitat valenciana. És l'argument d'este curtmetratge que està fent riure de valent. Els autors són un grup de jóvens valencians que han barrejat les pel·lícules de sèrie B dels anys 50 amb els costums i els productes típics valencians. Un meteorito con forma de naranja caerá en nuestro planeta y traerá un gen extraterrestre. Este gen, los investigadores del CSIC valenciano trabajarán con él para crear una nueva mutación de naranjas gigantes con denominación de origen. La idea d'esta producció tan boja, encara que parega mentida, està basada en la realitat. En las fallas apareció Valencia inundada de puestos de zumo de naranja que tenían una forma como de la propia naranja y era para venta de zumo. Pero cuando estaban cerrados daba la impresión de ser una nave espacial. Entonces comentábamos entre risas que parecía que Valencia había sido inundada por este tipo de naves y que había sido invadida. Acabarà envaïda la comunitat valenciana per les taronges mutants? Si vol descobrir-ho, en esta pàgina web pot veure el desenllaç d'este curt de ciència-ficció a la valenciana. Antes de comprar una naranja, agudiza tu oído. Y si escuchas una débil carcajada, no lo dudes. Ponte a salvo.